Hola, benvinguts. Avui comencem un cicle de seminaris en línia dedicats a l'avaluació en aula digital. En el seminari d'avui veurem l'ús dels qüestionaris a nivell bàsic i el seu funcionament. Jo som Na Soler, de Campus Digital, i per fer aquest seminari en línia compto amb la col·laboració de les meves companyes Cati i Marina, també de Campus Digital, que resoldran, que estaran pendents de les preguntes que escriviu en el xat. Perquè farem una sèrie de... Bé, les preguntes que tingueu les heu de redactar en el xat i les resoldrem en el final de la sessió. Aquesta era una qüestió tècnica que us volia comentar i també us volia comentar que tindreu silenciats els micròfons i els vídeos i convindria que així ho mantinguéssiu, d'acord? Per tal de dur... que es pugui sentir millor i que se pugui explicar tot millor. Després, penseu que durant la pantalla, durant la sessió, compartiré pantalla, perdoneu, i si volguéssiu veure'm a mi en gran mentre comparteix pantalla, quan estigui compartint i vegeu la meva imatge, cliqueu doncs amunt la meva imatge i me podreu fer en gran o me podeu també fer més petit. També us he de dir que quan estigui compartint pantalla podeu fer que, i necessiteu veure més gran el que s'està compartint, hi ha la possibilitat de fer un zoom que vos sortirà a la part esquerra de la pantalla, a la part superior esquerra, us sortirà una icona que veureu que si cliqueu a més o menys té un funcionament semblant d'un zoom. D'acord? Bé, ara sí, després de fer tots aquests aclariments tècnics, sí que començarem. Per fer un qüestionari a aula digital, heu de tenir en compte que passarem per dues fases. La primera és crear les preguntes i la següent fase és crear el qüestionari. Per crear les preguntes, ara us compartiré pantalla. Un moment. Estic compartint pantalla, com podeu veure. La primera fase per crear un qüestionari és crear un banc de preguntes. Per crear aquest banc de preguntes hem d'anar a la icona de gestió de l'assignatura. I tenim el banc de preguntes. Dins el banc de preguntes hi ha diferents opcions. En el dia d'avui, la sessió d'avui, com que és un ús bàsic d'aula digital, ens centrarem en el banc de preguntes i les categories de preguntes. Començarem per les categories de preguntes. Les categories de preguntes no són res més com caretes per organitzar el nostre banc de preguntes. Per exemple, aquí m'he organitzat una categoria i unes subcategories del bloc temàtic 1 que hi formen part el tema 1 i el tema 2. A què ens ajuda a tenir organitzat el banc de preguntes en categories? Ens ajuda que si tenim un banc de preguntes amb moltes preguntes i és suficientment gros, ens pot ajudar de cara a fer preguntes aleatòries o ens pot... ens ajuda a que siguin diverses i que estigui millor organitzat. L'organització ens ajuda també a l'elaboració dels qüestionaris i és important. Per crear una categoria és molt senzill. Simplement ens hem de dirigir
Aquí afegeix una categoria i hem de dir quina és la categoria mare, és a dir, de quina categoria depèn aquesta categoria o carpeta que creem, d'acord? Per seguir en la mateixa línia que anterior, diré que pertany al bloc temàtic 1. La categoria mare és el bloc temàtic 1 i crearé una categoria que se dirà tema 3. D'acord? I afegiré la categoria. D'acord? Ara podeu veure aquí, ho faré un poquet més gros. Aquí tenim aquesta categoria i aquestes subcategories. D'acord? El nombre que surt aquí entre parèntesis són el nombre de preguntes que estan emmagatzemades dins d'aquesta categoria. Si ens interessés, si ens equivoquéssim, o si el volguéssim canviar, o si volguéssim moure la categoria, ho podríem fer des d'aquestes opcions. I ara, quan ja tenim les categories creades, és a dir, quan ja tenim un poc l'esquema del nostre qüestionari, és a dir, l'esquema de les preguntes que formaran part del nostre qüestionari, ara hem de crear les preguntes. Per crear les preguntes hem d'anar al banc de preguntes. Hi podem anar des de dues vies. Directament aquí des de preguntes o bé des de gestió de l'assignatura i preguntes, que era el que ens havia sortit abans. Si vaig directament des d'aquí, si volgués tornar a categories, ho podria fer aquí, veieu? Aquí ara hauria de crear una pregunta nova. Què he de tenir en compte? A quina categoria la vull crear? Vull que aquesta pregunta formi part del tema 3, per exemple. Ara ja està la categoria seleccionada i donaré a crear una nova pregunta. Com veieu, hi ha moltíssimes opcions de pregunta. Totes aquestes. A la sessió d'avui veurem el tipus de pregunta més comú en els exàmens en línia, que és la pregunta d'opció múltiple. També s'ha de recordar que l'opció múltiple és un tipus de pregunta que ens permet fer paralitzacions a les respostes. És a dir, que si un alumne tria la resposta incorrecta, li podem puntuar negativament. D'acord? És l'únic tipus de pregunta que ens ho permet l'opció múltiple. Ara faré un exemple. Com veieu, me diu a quina categoria estic creant la pregunta. El nom de la pregunta és un nom que ens ajudi a identificar aquesta pregunta en el banc de preguntes. Ha de ser un nom curt. Per exemple, jo posaré un nom curtet, eina test, que me permeti identificar que quan jo sepi, quan jo vegi aquest arxiu, aquesta pregunta en el banc de preguntes, sàpig de quina pregunta estem xerrant. A text de la pregunta he d'escriure l'enunciat de la pregunta, que l'enunciat serà el següent. Aquesta és el text de la meva pregunta. És un text curt, però recordeu que té un editor i que, per tant, podríem posar negretes, cursives, fins i tot podríem afegir una imatge, d'acord? Posar diferents... És un editor, d'acord? Afegir una imatge, si fos necessari afegir una imatge perquè els alumnes identifiquin la imatge, etc.
Aquí posaríem l'enunciat de la pregunta. La puntuació per defecte té un punt. Si volguéssim afegir més puntuació, podríem fer. Quina retroacció en general donaríem en aquesta pregunta? És una opció. Si volguéssim donar un missatge en els alumnes cada vegada que fessin, a nivell general, cada vegada que fessin aquesta pregunta. Número ID, en aquest moment no ens afecta, és una manera més d'identificar preguntes, però en principi per aquesta sessió bàsica no ens interessa. Aquí ens demana si és una resposta o múltiples respostes. Això vol dir que quantes respostes són les correctes, si no pot ser només una resposta correcta o si es permeten múltiples respostes. En el cas habitual d'exàmens tipus test, normalment sol ser només una resposta. També tinc la possibilitat de que me surt per defecte també marcada si vull barrejar les opcions. Això vol dir si, per exemple, la resposta correcta a un alumne li surt a sa opció A i a un altre alumne li surt a sa opció B o a sa C. Que cada alumne les opcions siguin mogudes, siguin diferents, estiguin mesclades. I quin tipus de numeració volem fer les opcions? Si volem A, B, C, en minúscula, en majúscula o com sigui. En principi ho deixarem així. I ara aquí hem d'escriure les opcions de les respostes. Per exemple, per la pregunta que havia redactat, una opció seria aquesta. Aquesta és la resposta correcta. I com que és la resposta correcta, té el 100% del valor de la pregunta. Si l'alumne selecciona aquesta opció. Podria fer-li una retroacció a l'alumne, però per dir-li molt bé o alguna cosa d'aquest tipus, però no és necessari. A la opció 2 escriuré tasca i penalitzaré amb un menys 33,3%. D'acord? Segueix posant opcions incorrectes. I segueix posant menys 33 i l'opció 4. I també menys 33. Podria afegir moltes més opcions si volgués. I ja està. També tens opció de fer retroaccions combinades, però això només s'activaria en funció del tipus de qüestionari que fagués. Si donem intents múltiples, que també és en funció del qüestionari que fes, si donés qüestionaris que donessin pistes, etc., podria activar aquesta opció. Una vegada he fet la pregunta, des dels canvis, i ara ja tinc una pregunta afegida a la meva, en el meu banc de preguntes. Si m'hagués equivocat, si volgués fer alguna modificació, duplicar, previsualitzar o eliminar, tinc aquestes icones per fer-ho. D'acord? Així podríem anar creant preguntes successivament i tenir un banc de preguntes suficientment gros. D'acord? Ara ja sí que passam a la segona fase de creació de preguntes. D'acord? Ara el que faré és
crear un qüestionari. Com es crea un qüestionari? He d'activar l'edició, perquè ara el que hem fet fins ara és crear preguntes, d'acord? Però ara el que ens interessa és crear un qüestionari i després afegirem aquestes preguntes. Per crear el qüestionari simplement he d'activar l'edició i a la icona d'afegeix una activitat o un recurs triar l'eina qüestionari. D'acord? Doncs apareix aquí la selecció i començam. D'acord? Ara crearé un qüestionari i li he de posar un nom. Per exemple, primer parcial. A la descripció és convenient escriure les instruccions del qüestionari. Per exemple, si quantes preguntes té el qüestionari, si les incorrectes descompten i si ho fan en quin valor, quant de temps disposen de fer, per fer el qüestionari. I també és molt recomanable escriure una sèrie d'advertències, com per exemple que no obrin altres sessions d'aula digital mentre estan fent el qüestionari, perquè pot donar problemes i que el seu examen quedi en blanc, que no obrin altres pestanyes o que no obrin altres sessions d'aula digital. I que també una altra cosa molt important en els exàmens tipus test, especialment on descompten les incorrectes i les que queden en blanc ni sumen ni resten, és que se pensin molt bé la resposta que volen donar. Ja que si el que volen és deixar una pregunta en blanc i ja l'han marcada, no la podran desmarcar. Per tant, abans de respondre, de marcar quina és l'opció que volen, és molt convenient que l'alumne estigui ben segur, perquè si la volgués deixar en blanc i ja l'hagués marcada, no ho podria fer. Podria marcar una altra opció, però no podria deixar-la en blanc. Podríem definir que aquestes instruccions, que aquesta descripció, es mostrés o no a la pàgina del curs, en funció del que ens interessi. D'acord? Ara passarem a l'apartat de temporització. Temporització, hem de definir a quin dia i quina hora se pot començar a fer aquest examen. Per exemple, ho hem d'habilitar primer i posarem que se faci avui a les 4. D'acord? Aquest examen se farà avui a les 4. I a quina hora volem que se tanqui el qüestionari? És a dir, que els desaparegui i que no puguin entrar. Puc posar a les 4:30, per exemple. Això és a quina hora s'obre i a quina hora se tanca. Límit de temps és el temps que necessiten els alumnes per fer l'examen, per respondre el qüestionari. L'hem d'habilitar, ja que si no, tindrien tot el temps que volguessin dins el període que hem marcat. Però l'hem d'habilitar, és convenient habilitar-ho. Per exemple, posaré 25 minuts. Com veieu, aquí els he donat mitja hora i aquí els he donat de límit de temps 25 minuts. Per què he fet això? He fet això perquè és possible que els alumnes, si aquí hagués posat també 16:25, que els alumnes, si hi ha algun alumne que entrés a les 16:01, per exemple, només tindria 24 minuts per respondre aquell qüestionari. D'acord? Si aquí hagués posat un 25. En canvi, si aquí don uns minuts de marge, aquí en aquest cas he posat 5 minuts, si un alumne entra a les 16:01, té també 25 minuts per respondre en el qüestionari. No té menys temps. He posat aquest marge. D'acord?
També tenim que quan el temps expiri, els intents oberts s'enviïn automàticament. Aquesta és la millor opció que podem triar. Hi ha altres opcions, però realment aquesta és la millor que podem triar. Si us interessen altres opcions, recordeu que en el manual de configuració del qüestionari s'expliquen tots aquests ítems. I el període de gràcia per la tramesa no m'adona, perquè preferesc utilitzar aquesta opció, no me'l deixa habilitar. D'acord? Qualificació. A l'apartat qualificació puc triar a quina categoria de qualificació pertany. Això ens afecta si tenim les qualificacions o el qualificador activat a la nostra assignatura. Si no, ho podem deixar així. D'acord? No té sentit, no? Si tenim el qualificador activat, sí que podríem dir que qualifiqui dins una categoria. La qualificació per aprovar és quina és la nota que s'ha de treure per ser apta, no? En aquest cas, posarem un 5. També els intents permesos. Intents permesos són les vegades que l'alumne podrà fer aquest qüestionari. Si li deixi limitat, podrà fer el qüestionari totes les vegades que vulgui dins el període que li ha marcat aquí dalt. En canvi, si només m'interessa que ho faci una vegada, que normalment sol ser opció, especialment si es tracta d'un examen parcial, li deixaria intents permesos una vegada. L'alumne només el podria fer una vegada. Mètode de qualificació. Això se'ns activa si donem més d'un intent, perquè podem triar si donem, per exemple, dos intents, podem triar si l'alumne, si volem que la nota sigui la més alta dels dos, si volem que sigui una mitjana, si volem que sigui el primer intent o si volem que sigui el darrer intent, la nota que li quedi a l'alumne. Però si aquí deixem intents permesos, aquest mètode de qualificació no ens afecta si deixem un intent. Aspecte. Aspecte fa referència a com veuran els alumnes el qüestionari. Per defecte, ens ve que a cada pregunta els surti una pàgina nova i hauran de clicar conforme la facin, clicar següent, s'hauran de moure per les preguntes, d'acord? És recomanable, hi ha moltes opcions, ho podem fer cada pregunta, cada dues, o tota una mateixa pàgina, etc. Hi ha moltes opcions, però sí que se recomana que estigui que surtin diferents pàgines. Si no és cada pregunta, cada dues preguntes, sí canviar de pàgina o cada tres, perquè així se va emmagatzemant, se guarden les respostes de l'alumne. D'altra manera, si ho posem tot a una mateixa pàgina, només se guarda en el final la resposta de l'alumne. I si l'alumne, per el que fos, no li ha donat temps d'acabar o el que sigui, l'examen quedaria com si estigués resposta en blanc. D'acord? Per tant, és convenient que sí que cada pregunta, o cada dues, o cada tres, hi hagi una pàgina nova, perquè així se li, almenys en aquest alumne que no li ha donat temps d'acabar, se li guardarien totes les que sí a respost. D'acord? I tindria opcions d'aprovar en aquest cas. També tenim el mètode de navegació. El mètode de navegació fa referència a com es mouen els alumnes per dins el qüestionari. És a dir, si poden triar sobre les preguntes que volen respondre, si per exemple volen començar per la segona o per la tercera, o bé no. Nosaltres els establim l'ordre que han de seguir per respondre les preguntes. Si el volem establint el trut s'ordre, com a professors, triaríem seqüencial. Si es poden moure lliurement, triaríem lliure. És en funció de cada assignatura i de cada professor.
Ara passam a l'apartat de comportament de la pregunta. Aquí podem triar si volem que les preguntes, les opcions de les preguntes en surtin barrejades o no. S'ha de tenir en compte que això només funciona en les preguntes de tipus opció múltiple i les d'aparellament i que hem de tenir activada, així com ho hem fet anteriorment, a la pregunta que hem creat, que sí que estigui, que se barregin. Si no, no funcionarà. D'acord? Com es comporten les preguntes és què passa quan l'alumne respon les preguntes. Ve a ser un poc això. L'opció més recomanable per fer exàmens o per fer proves en línia que compten en l'avaluació és aquesta retroacció diferida. Sí que és cert que hi ha moltíssimes opcions. La resta d'opcions fa referència a si volguéssim donar pistes als alumnes, si volguéssim que l'alumne dins un mateix intent respongui més vegades, etc etc. Però, en general, aquest és el mètode més habitual, la retroacció diferida, que és la que ens ve per defecte. I, en el cas de que interessi provar algun altre tipus de retroacció, podeu consultar en el manual. En aquest cas, les preguntes, els ítems que aquí me demanen, si permet tornar a respondre la pregunta dins un mateix intent o cada intent reprèn l'anterior, va en funció del tipus de retroacció que he triat i també de quants intents donem a l'alumne. En aquest cas, de cada intent reprèn l'anterior. Perquè això voldria dir que, si per exemple, a l'alumne donem dos intents i aquí li indic que sí, voldria dir que la segona vegada que l'alumne realitza el qüestionari veu les respostes que hi havia marcat en el primer intent i pot partir d'aquí a respondre. D'acord? Això voldria dir. Quan tenim el comportament de la pregunta definit, podem passar a les opcions de revisió. Les opcions de revisió no és res més que a definir en quin moment volem que l'alumne tingui informació sobre els resultats i altres qüestions com les preguntes correctes, etc. Hi ha diferents moments en el procés de creació en la realització del qüestionari, no? Quan ja l'hem creat. Mentre es fa l'intent. Això vol dir què és el que veu l'alumne mentre es fa l'intent. D'acord? Mentre es fa l'intent, veu l'intent, que són les preguntes, i aquests aspectes, si és correcte, punts, retroacció i les retroaccions, així com ho hem definit, no ho veurien. D'acord? Per tant, només veuria l'intent mentre ho està fent. D'acord. Després, podríem definir immediatament després de cada intent. És a dir, en el moment en què l'alumne clica, envia i acaba el seu qüestionari, l'alumne podria veure, per exemple, el que ha respost i els punts i si féssim una retroacció. Normalment, si no volem que l'alumne tingui accés a les preguntes o que tingui perquè se les pugui guardar o el que sigui, el més convenient és clicar punts. Així, l'alumne, una vegada enviat i acabat, si hem fet un qüestionari d'opció múltiple, amb preguntes d'opció múltiple o amb preguntes que s'autocorregeixen, òbviament, si se feien preguntes que ha de revisar el professor, aquesta opció, encara que la tinguem marcada, els punts no li sortiran a l'alumne, d'acord? Això és immediatament, just l'alumne envia i acaba. Després, més tard, mentre encara estigui obert el qüestionari, mentre encara estiguem en aquella mitja hora que hem donat abans, que pot veure els punts, per exemple. I després que es tanqui el qüestionari, també la puntuació. Així, en aquest cas, l'alumne
veurà la puntuació. A partir del moment en què ell enviï i acabi, ja veurà quina nota ha tret i la podrà seguir, la podrà veure, seguir vegent, d'acord? Ara venen tota una sèrie d'ítems i de configuracions que tenen, estan altres, també altres tipus d'activitats, com són, per exemple, l'aparença. Si volem fotografia de l'usuari o el nombre de decimals que voldríem, d'acord? Però en principi no és rellevant. També una altra cosa que ens pot interessar són les restriccions extres durant els intents, sobretot en el cas dels qüestionaris. Què ens pot interessar? Ens pot interessar donar una contrasenya als alumnes per fer el qüestionari. Pot ser una alternativa més per assegurar-nos qui fa el qüestionari, no? Se pot utilitzar especialment si, per exemple, estem fent un examen a una sala d'informàtica, un examen en aula digital, però a una sala d'informàtica, i donar en directe aquella contrasenya a l'alumne i només els que tenen aquella contrasenya la poden començar el qüestionari. I li han donat de veu. També restringeix certes adreces IP. També està un poc relacionat amb fer el qüestionari dins una sala d'informàtica. Això voldria dir que només podrien fer el qüestionari els alumnes que estiguessin connectats des d'unes IPs que nosaltres determinéssim. També podríem forçar el temps que passa entre els intents. És a dir, si donéssim més d'una vegada per fer l'examen, podríem forçar l'intent, forçar el temps. És a dir, que entre el primer examen, entre el primer qüestionari i la segona vegada que el fa, que passi almenys un temps determinat i també amb intents posteriors. Això, si tenim activat més d'un intent, se'ns activa i si no, no, com és el nostre cas. Després, tenim seguretat del navegador. Aquí tenim diferents opcions. Podem triar finestra emergent completa amb alguna seguretat JavaScript perquè el qüestionari, quan s'obri a una finestra o pestanya nova, d'acord? Que seria per fer això. I també utilitzar un navegador d'exàmens és un tipus de... necessita un fitxer de configuració i bàsicament, per fer exàmens en línia des de casa no és el més convenient, ja que és millor per... En tot cas, se podria utilitzar per fer exàmens a sales d'informàtica, d'acord? Però, en principi, no ens afectaria. Com a molt, podríem triar finestra emergent completa amb alguna seguretat JavaScript, d'acord? I després, si permetríem... respondre des de l'app, fora de línia, etc. Però, bueno, en principi no ens interessa. Aquí podríem donar, escriure retroaccions globals, per exemple, en els alumnes de molt bé, heu acabat, etc. O en funció de la puntuació que hagin tret, se podria escriure. I paràmetres comuns de mòduls, són els paràmetres que teniu també comuns altres activitats. S'ha de tenir en compte que es mode grups se tracta d'exàmens individuals. Els qüestionaris són una activitat individual, no són una activitat en grup, i que posar grups no és el més recomanable. Perquè, de fet, no podríem veure en grup, no podríem fer l'examen en grup. Només seria la visualització per part del professor que ho veuria en grup. Restriccions d'accés, si volguéssim afegir restriccions d'accés a algun alumne. Podríem dir una data, un grup, per exemple, si tinguéssim a una mateixa aula digital, un mateix espai d'aula digital, un grup de dematí i un grup d'hora baixa,
Podíem fer que l'examen només fos pels alumnes des del grup des de matí o del grup d'hora abans, faríem des d'aquí i altres tipus de restriccions. D'acord? I etiquetes i competències, que també són altres tipus altres opcions que també apareixen a les altres activitats que hi pugui haver a aula digital. I en aquest cas crec que no és necessari que hi passem. Ara desaré els canvis i torno al curs. I mentre es carrega, perdoneu-me, està tardant en carregar. Vale. Molt bé. Ara sí que ja he creat aquest qüestionari que es diu primer parcial, d'acord? I ara què ens falta? Ens falta el darrer de tot. Ara el que hem fet fins ara és crear preguntes i crear el qüestionari. Ara el que he de fer és afegir les preguntes dins el qüestionari. D'acord? Com veieu, encara que aquí només he escrit instruccions, aquí sortirien les instruccions que han donat a l'alumne i també algunes coses que surten per defecte de la configuració que hem fet. Com veieu, encara no s'han afegit preguntes. Per afegir preguntes hauria d'anar a edit el qüestionari. Val. Aquí tinc aquesta pantalla i el que he de fer és clicar a afegeix i com vegeu tenim diferents preguntes, tenim diferents opcions, perdoneu. Tenim afegeix una pregunta aleatòria o afegeix una pregunta del banc de preguntes. I també aquesta que seria per crear una pregunta de nou. Però com que primer recomanam preparar el banc de preguntes, aquesta opció ni l'explic. Afegeix una pregunta del banc de preguntes voldria dir que seleccionaria una pregunta en concret, per exemple, aniria en aquesta de matrícula que hem creat, aniria a la categoria que vull, clicaria damunt d'aquesta pregunta i donaria a afegeix les preguntes seleccionades al qüestionari. D'acord? Com veieu, a la pàgina 1, perquè li havia dit una pregunta per pàgina, me sortirà aquesta pregunta que jo he seleccionat. I aquesta pregunta sortirà a tothom. D'acord? Ara puc fer que surtin a partir d'on serà la mateixa pregunta, bé, volia dir. Podria dir que afegeixi preguntes de manera aleatòria. D'acord? Aniria en el tema 1. Val? El tema 1 té 11 preguntes i voldria que sortissin. Podria triar quantes preguntes aleatòries d'aquest tema vull, d'aquesta categoria. Voldria que sortissin 3 preguntes aleatòries d'aquest tema. I donaria afegeix una pregunta aleatòria. Ara, què passa? Que a la pàgina 1 tenim la pregunta que hem seleccionat i com que ara he dit que vull 3 preguntes aleatòries i abans a la configuració del qüestionari havia dit que volia una pregunta per pàgina, les 3 pàgines següents seran aleatòries del tema 1. D'acord? O sigui, a cada alumne li sortiran diferents preguntes. I així successivament. Conforme tingui el qüestionari acabat,
voldria desar. Aquí me surt la icona de barreja preguntes. I també les puc barrejar. Això voldria dir que per exemple, que aquesta pregunta número 1 podria aparèixer a la pàgina 2 per algun alumne, o etc. Podria fer. I ja estaria. Ja tindria el meu qüestionari. En aquest cas és un qüestionari molt curtet, només de 4 preguntes, en 4 pàgines. Quan el tingui creat, li dono adhesa. D'acord? Ara ho tinc desat. I ja està. Veurem ara el qüestionari. Ara, quan entri dins el primer parcial, no me diu que, bueno, me surt la informació i podria veure i podran entrar aquí, a aquesta hora. Si el volgués previsualitzar, recordeu que és des d'aquesta rodeta, podríem previsualitzar el qüestionari. I ara el mostraré. D'acord? Com veieu, aquí podríem fer una prova de com ho sabria. Aquesta me la votaré. D'acord? I seria, és un exemple que això és com ho veuen els alumnes. Veieu? Aquí els surten quina navegació, la navegació, els surten les preguntes, les 4 preguntes, una a cada pàgina, i surt marcat quines respost i quines he deixat en blanc. I ja està. Quan hagi acabat, deixant-me les preguntes en blanc i tot, acaba l'intent. I això és així com ho veuria un alumne. I li surt un resum de les preguntes, les desades, les que no s'han respost, i ara me surt, envia i acaba. Val? Me surt aquest missatge de que una vegada enviat no puc canviar les respostes, envia i acaba, i ja està. Això és la previsualització, d'acord? I ja està, ara deixaré de compartir. I només dir-vos que tenim moltíssims, bueno, tenim el manual de Campus Digital, de la web digital, el manual tant de banc de preguntes com de qüestionaris. I si ara passaríem qualsevol dubte que tingueu el podeu fer arribar en el fòrum de dubtes, qualsevol dubte que tingueu després d'aquest seminari. I ara sí que donaríem pas a les preguntes. Bon dia. Bé, la Marina i jo hem anat fent un document on hem anat escrivint les preguntes que heu fet en el xat i una mica ara la idea és anar contestant un poc el que heu anat demanant. Bé, vos explico. Una mica anirem fent pregunta i resposta i vos anirem contestant. Bé, hi ha una pregunta, la primera pregunta que mos han demanat és si posam una puntuació diferent a cada pregunta, si els alumnes la poden veure o no. Sí, els alumnes, una vegada que entren en el qüestionari, poden veure la puntuació de les respostes quan contesten en el qüestionari. A veure si puc compartir la pantalla. Us volia mostrar. Un segonet. Si vos fixeu aquí, veus la pantalla? Sí, eh? Sole, me pots confirmar que veus la pantalla?
Sí, se veu perfectament. Gràcies. Bé, com vos deia, la puntuació que els alumnes on veuen la puntuació és quan han començat el qüestionari, veuen la puntuació aquí. Els hi diu que estan contestant en aquesta pregunta puntuat sobre 1. Val? Per tant, si posen preguntes diferents, puntuacions diferents a les preguntes, aquí veuen quina puntuació té cada pregunta. Després, ens han demanat quantes vegades posam A i B són verdaderes. En aquest cas, a vegades hi ha problemes, és a dir, quan nosaltres fem una pregunta d'opció múltiple, a vegades posam A i B són verdaderes o les anteriors són verdaderes o totes són falses. I, efectivament, si tenim respostes d'aquest tipus, llavors, el que passa és que si posen que se barregin les respostes, a vegades no surten en sort que nosaltres l'hem posat. Per tant, si teniu respostes de A i B són correctes o incorrectes, llavors el que heu de fer és, a la configuració de la resposta, no marcar barrejar respostes, d'acord? Ens demanen també si és obligatori posar que restin punts les preguntes incorrectes. No, no és obligatori posar que restin punts. Depèn molt dels tipus de qüestionaris que heu de realitzar. Si en un qüestionari perquè l'alumne conegui si ha assolit o no el coneixement d'un tema, no és necessari. En canvi, si es tracta, per exemple, d'un parcial, sí que hauríeu de valorar si és necessari. El que vos hauria de plantejar una mica és també si, en el cas que féssiu a l'aula el tipus test, si descomptarien les respostes incorrectes. Una altra pregunta és si fem un grapat de preguntes en format Aiken i es poden transformar en... Si, a dir, si... La pregunta és, un grapat de preguntes en format Aiken es poden transformar en una pregunta de Moodle, perdoneu, d'aula digital, o si s'ha d'editar novament per una a una. Quan nosaltres fem important preguntes en format Aiken, directament les preguntes se creen a aula digital. I aquestes se creen dins el banc de preguntes. Llavors, és fàcil després modificar la configuració de cada una d'elles. Una altra pregunta és si quan fem preguntes de verdader o fals, les incorrectes no poden restar? No. En el cas que vos interessi que restin, en lloc de fer una pregunta de verdader i fals, heu de fer una pregunta de selecció múltiple, en què les opcions de resposta, una seria verdadera i l'altra seria fals, llavors aquí es podria posar una penalització a la resposta incorrecta. Una altra consulta és si es pot habilitar un temps específic del qüestionari per un alumne concret, en cas de necessitats especials. Sí, això s'hi pot fer fent una excepció d'usuari. D'acord? Aquí, per exemple, torno a compartir la pantalla, un moment. Aquí, per exemple, tenc un qüestionari i en el cas de que vulgui fer una excepció d'usuari, he d'anar a la rodeta i aquí tenim excepció d'usuari. Quan hi accedim, afegeixo una excepció d'usuari. Llavors, aquí hauria de cercar l'alumne en el qual li vull fer l'excepció d'usuari. I després, aquestes són les opcions de configuració del qüestionari. I és aquí on podem marcar una excepció just per aquest usuari que acaben de marcar. Per exemple, que pugui tenir, posem per cas que és un alumne que no ha pogut realitzar el qüestionari en el moment que està obert, per tant, aquí el que podem fer és marcar un altre dia perquè aquest alumne el pugui fer, o també si hem marcat un límit de temps i els altres tenen 30 minuts i considerant que aquest alumne necessita 10 minuts més, li podem marcar aquí
més temps. I després aquí, si tenim intent permesos, que els altres només ho puguin fer amb un intent, si consideren que aquest alumne necessita dos intents, també li poden marcar aquí. Això serien les excepcions d'usuari. Una altra consulta, si volen crear dues sessions horàries per fer el qüestionari, per exemple, una al matí i una a la tarda, com se fa? En aquest cas, la millor opció és tenir dos qüestionaris. Seria duplicar el mateix qüestionari i si teniu grups, un grup de matí i un grup d'hora baixa, el seu seria fer una restricció d'accés a fi que només pogués accedir a un qüestionari als alumnes del grup de matí i a l'altre qüestionari als alumnes del grup d'hora baixa. Una altra consulta és quina diferència entre temporitzador i restriccions d'accés. Mira, a la temporalització marcam de quina hora està disponible el qüestionari. Per exemple, poden tenir un qüestionari que estigui obert durant dos dies perquè els alumnes puguin contestar, o només dues hores perquè puguin entrar durant aquelles hores, dues hores per fer el qüestionari. En canvi, la restricció d'accés, el que indicam o marcam són algunes condicions per accedir-hi. Per exemple, que formis part d'un grup, no? I, per tant, només aquelles persones que formin part d'un grup podran accedir a aquell qüestionari. Una altra consulta és si podem repassar les respostes abans de transmetre-les als alumnes. Si vos referiu a revisar el qüestionari abans que els alumnes puguin veure les seves notes, llavors no heu de marcar les opcions de revisió i marcar-les quan ja heu revisat les respostes i volen que els alumnes les puguin rebre. Per exemple, don compartir pantalla. En aquest cas, estic dins la configuració d'un qüestionari i aquí és les opcions de revisió. Si a vosaltres vos interessa revisar el qüestionari abans que els alumnes puguin rebre la seva qualificació, no heu de tenir marcat res. I en el moment que hagueu revisat, després sí que podeu marcar. Aquí on diu després que es tanqui el qüestionari, podreu marcar l'intent, si vos interessa que l'alumne pugui revisar les seves respostes, i la puntuació. Una altra consulta és si és necessari crear categories. Sí que és necessari crear categories. Això vos facilitarà que les tindreu les preguntes ordenades i estructurades i que a l'hora d'afegir les preguntes en el qüestionari ho tindreu més fàcil per localitzar i sobretot si també voleu fer preguntes aleatòries. Després també demaneu si se poden integrar preguntes de desenvolupament. I sí, de fet, hi ha un tipus de preguntes que se diuen preguntes de resposta oberta, que aquestes són preguntes perquè l'alumne, és a dir, vosaltres no m'heu plantejat la pregunta i l'alumne ha de contestar. Aquest tipus de preguntes són les que vosaltres després haureu d'entrar dins el qüestionari i puntuar a cada alumne. Una altra consulta que mos feis és si la navegació és lliure, si poden veure les preguntes abans de contestar-les. No, els alumnes mai podran veure les preguntes fins que ells no comencin el qüestionari. Lo de la navegació lliure, el que fa referència és com a alumne, com se pot moure dins el qüestionari una vegada s'ha començat. D'aquesta manera no té restriccions de moure't-se, no? Si és una navegació lliure. Per exemple, si tenim preguntes en diferents pàgines, podran votar d'una pregunta a una altra sense cap tipus de restriccions. Una altra consulta que ens heu fet és si posam una pregunta per pàgina, si podem tornar per modificar aquesta pregunta, perdoneu, aquesta resposta dins del temps fixat.
Això té relació també amb el que comentàvem ara de la navegació lliure. En principi, si tenen navegació lliure, sempre que es troben dins el temps que se'ls ha donat per poder contestar el qüestionari, ells podran tornar a la resposta anterior i modificar-la. També demaneu si en una pregunta d'opció múltiple és possible posar una opció de resposta que sigui deixar en blanc i ni sumi ni resti punts. Sí, això es pot fer, seria una opció més, i en aquest cas no haurien de posar res, cap tipus de qualificació, l'ítem marcat com a qualificació. Demaneu també què vol dir retroacció diferida. Bé, aquest tipus de retroacció seria el comportament normal d'un qüestionari, és a dir, els alumnes contesten a totes les preguntes i envien el qüestionari. Després, en el comportament de la pregunta, heu vist que hi ha diferents opcions i això ja és... són opcions perquè, per exemple, l'alumne pugui enviar pregunta per pregunta, pugui veure quines són les respostes un cop ha enviat la pregunta o que pugui corregir la pregunta que li surt com equivocada, etc. És a dir, que tenen diferents possibilitats. Però si el que volen fer és un qüestionari normal en el que els alumnes contesten i envien, aquesta és la que heu de marcar, retroacció diferida. Bé, Sole, no sé si vols continuar tu ara en les següents. D'acord. Compartiré vídeo. Val, ja està. Val. D'acord. Val. Una de les preguntes també que heu estat formulant és la preocupació que hi ha sobre realitzar exàmens de manera comunitària o bueno, que hi pugui haver frau, no? El més important per evitar que els alumnes facin l'examen conjuntament, com per dir-ho d'alguna manera, seria tenir un banc de preguntes suficientment ampli perquè les preguntes no puguin sortir aleatòriament i, per tant, cap alumne tingui el mateix examen. Això, si ho combinem amb un temps ajustat, l'alumne no tindrà temps d'estar localitzant a quin company de classe li ha tocat la mateixa pregunta que ell li ha tocat. Crec que si s'organitza així, és de lo millor que es pot fer. O sigui, un banc de preguntes suficientment ampli i que siguin, la distribució sigui aleatòria. També hi ha dubtes relacionats sobre que l'alumne rebi una explicació de la resposta, quina era la resposta correcta i poder veure una vegada acabat el temps de respondre. Això s'hauria de fer des de l'apartat de les retroaccions de la pregunta, quan estem editant la pregunta, i marcar que aquestes retroaccions ens apareguin després de que es tanqui el qüestionari. Així, una vegada ens assegurem que tothom ha acabat, aquestes explicacions podrien ser vistes per part de l'alumne. També ens demanen si funcionen bé en diversos sistemes, si els qüestionaris funcionen bé en diversos sistemes operatius i si funcionen bé amb els navegadors de cada plataforma. Els qüestionaris funcionen bé amb els sistemes operatius perquè funcionen en un format web, però sí que és cert que sempre, igual que Aula Digital, se recomana emprar Firefox o Chrome. Si s'ha de fer cap recomanació, se faria d'aquest tipus. També, bueno, aquesta pregunta la respost Nakati anteriorment, però la torno a repassar, és si a un alumne li hem de donar més temps perquè necessita, té una sèrie de necessitats i necessita més temps. Des de les excepcions de l'usuari,
que estan disponibles quan entram dins el qüestionari. I aquesta explicació també la veurem a la propera sessió de qüestionaris. Aquest tema se treballarà. Des d'allà se podria fer una excepció d'usuari i donar més temps a un alumne. També s'ha dit que només es poden barrejar les preguntes si és de tipus resposta múltiple o d'aparellament. Si es vol fer un tipus de preguntes que hagi de barrejar opcions, com se pot fer? Una cosa són les opcions de la resposta, és a dir, que A, B, C, D surtin en diferent ordre pels alumnes, i l'altra és que l'ordre de les preguntes sigui diferent. Si volem l'ordre de les preguntes que sigui diferent, des de barrejar les preguntes, des de dins del qüestionari, ho podríem fer. D'acord? I també que l'ordre sigui aleatori. Si un qüestionari només va dirigit a un alumne, i com es pot configurar? Des de la restricció d'accés, faríem una restricció d'accés a l'alumne, igual que na Cati ha explicat anteriorment, que es podria fer una restricció d'accés a un grup, i hi hauria l'opció de fer la restricció d'accés a un alumne. Com es poden combinar dues opcions d'afegir preguntes, la manual i l'aleatòria? Si se fan diferents pàgines, podem fer que hi hagi una sèrie de pàgines, que hi hagi unes preguntes que nosaltres haguem seleccionat, que és com s'ha fet en l'exemple, que a la primera pàgina s'ha seleccionat aquella pregunta, i que la resta de pàgines siguin aleatòries. S'ha de tenir en compte una cosa, que hem d'identificar o guardar dins una altra categoria les preguntes fixes, perquè no li surti un alumne dues vegades la mateixa pregunta. Sí, se pot triar que l'ordre de les preguntes sigui diferent a cada alumne. Val. Ara tenim més preguntes, un moment. Si la setmana passada van crear un qüestionari afegint preguntes des del mateix qüestionari i no des del banc de preguntes. Vale. És a dir, a l'inrevés de com ho heu recomanat. Podem volcar totes les preguntes dels qüestionaris al banc de preguntes per tenir-les per una propera ocasió? La resposta és que hauríeu de comprovar si aquestes preguntes ja estan dins el banc de preguntes. En el cas que així sigui, les hauríeu de reutilitzar. En el cas que no sigui així, es podrien exportar les preguntes i tornar-les a importar. D'acord? Ho podríeu fer d'aquesta manera. Vale. Per provar com queda un examen, se podria fer en la previsualització per veure com ha quedat. I també, si volem fer alguna prova, heu de tenir en compte que també podeu canviar el rol des d'aula digital, des del vostre icona de perfil, posar-vos el rol d'estudiant. Però tenir en compte que si heu temporalitzat el qüestionari i no esteu a la data en concret, no el veuríeu. Per tant, sí, la previsualització o canviar el rol d'estudiant, però heu de tenir en compte això en el cas que fagueu canviar el rol. Vale. En acabar el qüestionari, què significa torna a l'intent? Què significa? Val. Si l'alumne ha acabat el qüestionari i li surt una opció, si així ho heu configurat, pot ser per revisar l'intent. Si no ha acabat el qüestionari, li sortirà un botó per continuar l'intent. És a dir, és en funció de com s'hagi configurat. Si no l'ha acabat, ho pot tornar a revisar o no. Vale. Vale. On es troba el manual de configuració del qüestionari? D'acord. Doncs us ho mostraré. Ho compartiré a pantalla. Un momentet. Vale.
Vale. Us mostro on són tots els manuals de Campus Digital, d'acord? Aquesta és la pàgina web de Campus Digital, que és campusdigital.uib.cat, o bé des de la pàgina web de la UIB, a la dreta, en una zona per aquí, surt, hi ha un accés directe a Campus Digital. I aquí, atenció al professorat, podríeu anar a manuals i videotutorials. I dins els manuals, aquí teniu els qüestionaris, que aquest seria el manual de configuració del qüestionari, i aquí teniu el manual de banc de preguntes per crear preguntes i preguntes de diferents tipus. D'acord? Així és, aquí és on hi ha aquestes ajudes de manuals. També s'ha de dir que, conforme creeu el qüestionari, també hi ha petites ajudes a signes d'interrogació que podeu llegir i vos pot ajudar en la creació del qüestionari. Val. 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 Com per revisar un examen, on s'accedeix a les preguntes concretes que li han tocat a un alumne? Heu d'entrar, quan ho tingueu, quan el qüestionari s'hagi fet, entreu dins el qüestionari i veureu quants intents hi ha. És a dir, si teniu 20 alumnes i tots han fet el qüestionari, trobareu 20 intents. I després allà vos sortirà: revisa els intents i veureu una graella on sortiran els noms dels alumnes i les preguntes que li han tocat i la puntuació que han obtingut a cada pregunta. I aquest tema de les revisions i tot això també se veurà a la pròxima sessió de seminari, que és un poc més avançada dels qüestionaris. Val. Se demana com se podria fer que 50 preguntes surtin de manera aleatòria i les altres 50 surtin fixes. I de triar 50 preguntes que se facin de manera aleatòria. Des de quan triem les preguntes, de vegades puc tornar a compartir. Un moment. A veure. Ai, ara ho estic preparant per compartir. Un momentet, eh? Ara compartiré. Pestanya. Val. Aquí som en els qüestionaris. Si jo vull afegir preguntes de manera aleatòria d'una mateixa d'una categoria, aniria a afegeix una pregunta aleatòria, triaria la categoria de les que vull triar, i aquí li diria quantes preguntes aleatòries vull, d'acord? Si en vull una, dues, tres, quantes preguntes vull que surtin en aquella pàgina o en total, d'acord? Si és un examen de... Jo és que aquí ara no tenim un banc de preguntes prou gros, però si han de ser sis preguntes, que surtin sis preguntes aleatòries i ja està. I li donaria aquí i sortirien aleatòriament. I ja està. Seria sa manera de fer-ho. D'acord? Més... Ah, va. Val. Hi ha moltes preocupacions, en general, sobre que els alumnes s'organitzin entre si i que enregistrin un primer intent
que un d'ells enregistri un primer intent i ho passin a la resta i així se puguin copiar. El més important, com s'ha comentat anteriorment, és tenir un banc de preguntes prou gran que faci que les preguntes no se repeteixin o se repeteixin poc. Per altra banda, tenir un temps límit també és molt important perquè si tenim 25 minuts o mitja hora per respondre aquell qüestionari que té 20 preguntes, no podran perdre temps o bueno, no és gens recomanable perdre temps demanant qui té la mateixa pregunta que jo. D'acord? Serien un poc les claus aquestes. Val. També hi ha consultes sobre si podríem parlar amb l'oficina de necessitats de l'alumne perquè reenviïn les recomanacions pels qüestionaris digitals i sí, sí que ho farem. Gràcies per aquesta aportació. I ara ja venen les darreres preguntes. Es podien copiar les preguntes d'un grup, d'un banc de preguntes d'un grup classe i disposar-les a un altre grup classe? Sí, se podria fer. Si anau a un banc de preguntes, heu d'exportar les opcions que hi havia, que nosaltres només havíem vist banc de preguntes i categories, hi havia una opció que era exportar i una altra que era importar. Exportaríem les preguntes d'aquell banc de preguntes, després aniríem a la signatura on volem afegir aquell banc de preguntes i l'hi importaríem. D'acord? Farem ajudes sobre aquest tema d'importar i exportar. D'acord? Me demanen. En l'exemple que he creat, si les tres preguntes eren aleatòries per a cada alumne o només les que ha seleccionat tres preguntes aleatòries del banc? Vale. El que he fet a aquest exemple primer ha estat que he posat una pregunta comuna a tots els alumnes perquè m'interessava que aquella pregunta fos comuna, que ho he fet a la primera pàgina, d'acord? Però hi ha alumnes que li sortirà a la primera pàgina i alumnes que els sortirà a l'altra pàgina perquè he barrejat, d'acord? I després, la resta de preguntes, el que he fet és que siguin aleatòries d'una categoria, que era el tema 1 o el tema 2. Hi ha temps recomanat per pregunta múltiple? També depèn un poc de la dificultat de les preguntes, de la llargària de les preguntes. No sabríem donar un temps concret. Depèn un poc de la dificultat o la llargària, si és una pregunta molt llarga, si les respostes també són molt llargues, depèn d'això. I crec que per aquí ja acabarem amb aquestes preguntes. Si hi ha més preguntes, les respondrem a través de les ajudes i també recordeu que si teniu més dubtes les podeu plantejar en el fòrum de dubtes per als professors. I estem molt satisfets de la participació en aquest seminari i us esperem a la pròxima. Sabeu que teniu disponibles les ajudes de Campus Digital, a la web de Campus Digital, i esperem que us siguin d'utilitat i us animem a utilitzar aquesta eina. Una salutació de part de les tres persones que hem fet aquest vídeo, aquest seminari en línia, tant na Marina, na Cati com jo. Una salutació.